Damunt la taula hi havia capons, ranyons, melons, oques, moques, bajoques i ofrecets de miloques. Ensaïmades, arengades, graellades, got de vi, romaní i un escaig al carafí. Mestre Francesc, salut i molta força al canut. Al cementiri hi havia vestidet de mariner, una canja caganer, una tomba encoixinada, la flaçada enrivetada, en la popa monyoplada, el jardí blanc de la nit, la mà cascarona, el pit i el roserà, tot florit. Mestre Francesc, la rialla! Ans no arribi el cop de dalla.